Molt bon dia. Avui toca visitar la gent que viu a les urbanitzacions. Comencem per la urbanització Salat. Ens acompanyen la meva companya Noelia Square. Hola, Noelia. Bon dia. I el Josep Ramon Mangues. Hola, què tal? Tenim un projecte per les urbanitzacions i l'estem explicant. Ens trobem a fora de la sala d'exposicions Jaume Perelló, perquè avui hi ha la inauguració de l'exposició de la pintora nascuda a Torreferrera, Roser Ciurana i Escuer. Ara ens la mirem. Aquesta exposició no té cap interès pecuniari o crematístic. No hi ha res a la venda i només es fa per gaudir del que contemple i el volen emprendre molt d'altres. Ens acompanya el nostre president de la Federació de Lleida i delegat del govern, el senyor Ramon Ferrer. Pot ser un control llum no va gaire bé. Se veu molt bé. Ah, sí? Que ens ha vingut a donar suport. Ramon, unes paraules? Home, jo vinc a donar suport al que serà alcalde, sempre és una alegria. Gràcies, gràcies. Estem aquí al local, preparant una mica la visita per les diferents cases del poble per presentar-nos.